Un cop més estem aquí i, com diu, ja portem alguns anys que hem vingut, estem realment molt contents perquè vol dir que almenys una mica deu agradar. Llavors, això és un orgull per ells també. Que et tornin a dir en algun lloc que hi vagis, doncs la veritat és que fa molta il·lusió. Esperem que ho gaudiu molt, ja sabeu la música que fem amb alguns. Per si no ho sabeu, doncs hi ha les de música moderna, trobareu també alguna banda sonora, alguna música més tranquil·la
l'excel·lent que tenen ells. Espero que us agradi molt el que diu molt de com era aquesta persona. Espero que us agradi. Aran, ensenya'ls el que hauran de fer ells mentrestant, si us plau. Us ensenyaré una cosa que ens ajudarà a que vosaltres pugueu participar en aquesta cançó mentre nosaltres preparem això. Si us plau. Sí, em doneu un sol. Oi que és fàcil? Doncs és el principi. Ara donarem la prova i tots ens ajudareu, d'acord? Moltes gràcies.